Hola, som en Quico Melis, president de Sobreria Sant Antoni de Capdepera. Vos vull convidar a les festes de Sant Antoni d'enguany, que començaran dia 15 en la picarolada a Capdepera i acabaran dia 19 en les beneïdes a Cala Rajada. Enguany es farà tot seguit. Tindrem 4 dies molt intensos per poder viure les festes amb més sentiment. Però de lo que vos vull xerrar avui és d'un esdeveniment que va succeir l'any passat, i és que mos va deixar en Miquel Bassó, un home molt lligat a les festes de Sant Antoni de tota la vida. Des de que vam agafar, aquesta obreria ha estat en nosaltres, fent una feina molt important. També ha fet en nosaltres lo que més li agradava fer, que era cantar. I el recordam cantant de Codalada o cantant les misses de les cançons de Sant Antoni, que ell també havia preparat amb tanta il·lusió. Tota l'obreria li volem dedicar aquestes festes a ell, que no serà aquí en nosaltres, però que hi serà d'ànima. Per acabar, dic-vos que mos veurem aquí dia 16 a les 3 del capvespre, com mana la tradició, per començar aquestes festes. I també, dia 18, a les 3 del capvespre, aquí, en aquesta cotxeria, començarem les festes de Cala Rajada. Ara ja, per acabar, només ens queda pegar escrit, que tots ja sabeu, que si voleu, podeu pegar en jo. Visca Sant Antoni!